Antiu que casa tu rosses gironesos. Perché erano arrivati su maglia di Valeggio. Che non abbiamo ridotto in macchina, Presque que herete que el sundur a la vez. Ouais. ¿Quién se pasaba que no? Sundur eu m'aixam vestia més. Que dintrau de almenys de 100 mestres, que hi ha un carrotier que s'apera e hi ha diamants a cap, a tal cruzar. E poi si è carrotier, che dice un mestre carrotier, che n'hi era ple, che li ha manubro. Mi de coge que li ha manubro i jo cap a res. S'era quarzo i diamants que eren partits. A la vegada no dius cap a res més. ¿En cariño torna a botar o? Oi, que li ha canviat la curro, no? E tornar... Era bona, però... Que em plavia i més aigua que veiem que l'havia que tot. Que marxava amb l'aigua, però... Tant un... ¿Le marchaba la babu? Oi? A veure què... Que era trempat, ¿sabes? Oi, trempat. Am trobat, que jo tot de manubros, i si havia plat de manubros, un cop o altre no atrapaves tu sempre. ¿Y a qué hora era 21? Oui. El 21 era rujo. A baix. E que em trobessin millor que haurem de vagar a mi, no? Ma illa, com era aquí que em trobéssim, havia ressegues, petem, uns carrotiers de ploma, de sec, pof, per res. Home, és que era danyerosa que veu. Hi havia xantiats que hauria que havia la glesa de Santeny, la gent encara un... E per això, havia s'espatlar aquí. I ara me pot estar amarrat i la gent, I hi ha un carro de la pressa que caic, que està ensortint. Volem tornar a mirar, tot tornar a dormir, Que era trop pregun o què? I hi ha unes pilles de tengue, més que eren uns bandi que tenien que hi havia pluma tots més, tot, pillia que petec. Em peta pe, com l'on diu, l'os abaixa.